de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Anem a les cares, perquè la cara diu molt, no? La cara diu molt, el que passa que en el moment en què un obre el regal, jo crec que es pot permetre 2-3 segons de cara neutra o de sorpresa, que encara no vingui a significar massa res, perquè la sorpresa la tindrem. Una mica com els concursos, allò que... Com una petita pausa dramàtica, no? Perquè tu et puguis preparar per fer la cara adequada, perquè si realment tu t'estàs trobant una cosa que no és el que desitjaves, la calculadora, no podràs evitar tenir un moment de veritat autèntica abans de passar al teatre. I aleshores, perquè no es noti molt, jo proposo fer uns 3 segons de... Per si de cas. Per si de cas. I en aquests 3 segons del... Oh! Un hi ha pondre's i dir, pues no és això, quina porqueria, però farem com si m'encantés i farem cara d'alegria. El quina porqueria no és això, ho estem pensant mentre ho estem pensant per dir... És la preparació, vols dir, no? Sí, o sigui, la sorpresa... És d'entrada, és sorpresa, però sorpresa neutra, no és ni bo ni és dolent, és només sorpresa. I en aquests 3 segons, com de sorpresa, tu et vas elaborant la cara d'agraïment. És la pròrroga. Hem de practicar aquest A de pròrroga. Un A o un O? Depèn de la facilitat que tingueu. A vegades l'O queda un pèl exagerat. Sí, a mi se'm perquè és més de... Cedo, tu també. Ventilar, com te'n vas? Seria més com un sospir cap endins. Clar, és un aspirat. És difícil d'aspirar, eh? Molt bé, com... És un aspirat i es nota que és guionista, eh? No només guionista, sinó asmàtic. Per tant... Molt bé. Com un mini atac d'asma preparatori. Pots repetir, Toni? Ventolín! Està mal. Tornem al A aspirat, que sí que anava bé. Estàvem centrats. Una aspiració, però ho ha fet molt bé el Toni. Com un... Això ho tenim. Aleshores, és com tallar la respiració aquests 2 segons i en aquesta contenció que estàs tenint tot l'oxigen al cervell perquè s'activi i poder passar d'aquí a fer com m'agrada, amb un somriure, molt bé, com m'agrada, sense passar-nos massa. Que llavors es nota que és fals. A part que es nota que és fals, és que si realment en sarcasme i en que no fos cas que l'any que ve ens tornés a passar. És molt... La Raquel ens ha donat un cop de mà i per fer una prèvia, els Tonis i jo tenim un regal. Jo després del got d'aigua crec que ja... Ja ho podem obrir ja. Anem a veure què tal. Espera't una mica, Toni. I Bravo, obre'l ja. Jo l'obro ja. Heu d'aplicar els Sí. Heu d'aplicar els coneixements après. T'estic observant. Amb la A, perquè si l'allargues molt, el A, i fas... va baixant la cadència i vas denotant que no t'agrada. Bueno, però ja tinc els ulls d'il·lusió. O sigui, em fa Molt bé, no il·lusió. la cara d'il·lusió la té estupenda. Ah, que sí. I no sé el que hi ha, eh? Els ullets brillants, un petit somriure... Moltes gràcies, abans que res, moltes gràcies, eh? Una prèvia, podríem dir. Està desenvolupant a poc a poquet. ¡Hola, per pintar! ¡Es justo lo que quería! Molt bé! Antoni Bravo ha passat amb nota. Molt i molt bé. M'he donat que ajuda molt que l'entorn també faci un oh. Sí, una mica de gresca. I bueno, se'n diu la claca, això, en teatre. Està bé tenir una mica la claca. Demanem ajuda. A veure, Toni, ja? Vols obrir-lo? Com? Regals que no molen, estem dient? No, aquest mola un muntó. No, crec que ho van fer bé, els patges, els reis, tots. Tothom ho ha fet bé. Bé, a veure... Perquè què t'imagines que és, això? Algú meravellós. Tipus? Per escoltar la ràdio, per exemple. Jo m'imagino un USB d'or. Això sí que és justo lo que quería. La forma que té, Clar. té totalment forma i pes d'USB 2. Correcte, perquè va amb cadena i així te'l pots penjar i no el perds mai. I aniràs fardant tot l'any. I és superpràctic per anar a la feina. Jo crec que és just això. A veure? Tot el que estigui per sota d'això em decebrà. No, home, no. Una mica de Fa més cara d'intriga que d'il·lusió, ell, eh? Una agapadora! Una grapadora! Una grapadora! I està trencada! Perquè té molta vida darrere. És un model vintage. I se l'heu robat els del programa El Dia, que porta l'etiqueta del seu programa. És un préstec, és un préstec ara. Però això és una merda. No!
Quina trista, ho estaves fent molt bé, l'emoció. Iupi! I sembla una nau espacial. No puc dissimular més. Ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Gràcies. Espero que amb l'Ari el Déu que has escrit la carta ho hagin entès perfectament els Reis, perquè si no... Em puc quedar el paper de diari amb què l'havíeu embolicat? Sí, això sempre passa. Moltes gràcies. Al final els hi agrada més el paper. No sé com s'ho fan els Reis, que trien molt bé, els papers de... De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.